El tema de què parlaré avui en aquesta jornada de recerca de l'ICS sobre malalties infeccioses és sobre el que anomenem la crisi dels antibiòtics. Què vol dir crisi dels antibiòtics? Bueno, crisi indica doncs, un problema, no? una situació problemàtica, una trencada potser amb el que teníem abans, també una situació de penúria o qualcom, qualcom que hem d'enfrontar. Eh, crisi dels antibiòtics vol dir que actualment i des de que es vam començar a fer els antibi... a servir els antibiòtics en la pràctica clínica més enllà dels anys 40 s'han anat augmentant les resistències dels bacteris, dels microorganismes que causen infeccions en aquests antibiòtics d'una forma progressiva. Els primers anys no veiem en gran preocupació aquest augment de la resistència antibiòtica perquè teníem prous antimicrobians i s'anaven descobrint de nous per fer front a aquestes infeccions. En els darrers anys el que ha passat, i és molt preocupant, és que a mesura que les resistències antibiòtiques han anat augmentant, també el descobriment i la incorporació de nous antibiòtics, de noves dianes antibiòtiques, ha anat disminuint de forma progressiva. Per tant, ara ens pot arribar a passar que pacients tinguin una infecció per un bacteri multiresistent, resistent a molts antibiòtics, i que no tinguem fàrmacs adequats pel seu tractament. Això és aquesta situació, és el que s'anomena crisi dels antibiòtics, és una situació molt preocupant avui en dia i s'està intentant a veure com es pot revertir. Eh, hi ha sistemes clàssics, més o menys, d'intentar fer front a aquesta crisi dels antibiòtics, com disminuir el nombre d'infeccions o utilitzar els antibiòtics d'una forma prudent i adequada. Però això és insuficient si no som capaços, entre tots, de trobar la manera d'innovar i de motivar suficientment a la indústria als polítics, a tota la societat, per invertir i per trobar nous antibiòtics que facin front a aquests bacteris. Aquesta situació complexa és la que intentaré doncs, discutir en la ponència de la jornada d'avui.